Què tal, com anem? Benvinguts una setmana més al Zona Mixta, la nostra tertúlia amb tranquil·litat esportiva, on cada setmana tractem un tema. Avui, un tema que evidentment té a veure amb l'esport i té a veure amb una de les grans cites de l'any, perquè ja mateix, del 30 d'aquest mes que s'acaba fins al 2 d'abril, és a dir, aquesta mateixa setmana, arrenquen els Special Olympics. Seran a Granollers i, com sempre, reuniran molt bona part dels millors esportistes que tenim al país. I hem dit, aquí també n'hi ha gairebé una vintena de representants, entre el Club Alfategar, Junts en Acció, i nosaltres avui volem parlar dels Special Olympics i també de l'esport amb altres capacitats. Per això ho farem amb els nostres convidats d'avui. Tenim el Ricardo Poveda, que és president precisament del Club Alfategar i vell i bon amic de la casa. Què tal, Ricardo? Com anem? Bones tardes. Sí. Amb l'Aina Ramon, que és esportista, que per tant hi prendrà part, i vull que m'expliqui tot d'ella. Aina, què tal? Com anem? Bé. Escolta, primer, anirem ja per parts. Quina edat tens i quin esports fas? I després anem parlant. Tinc 25 anys, sí? Però aquest dimecres faig 26 anys. Molt bé, acabarem el programa felicitant-te, d'acord? Ho farem una miqueta entre tots perquè això és demà. I quin esport fas? Atletisme. Atletisme. Ok, per tant tenim un poliesportiu que és el Ricardo i que ens explicarà una miqueta totes les vessants. Tenim un atleta, que és l'Aina, i a l'altra banda, futboleros, perquè hi ha el Quique Sevilla, que és un dels responsables del Divers Sitges, de la Unió Esportiva Sitges, d'aquest equip que participa en una lliga precisament, d'equips que tenen amb jugadors, amb esportistes que tenen discapacitat intel·lectual. Què tal, Quique, com anem? Hola, què tal? Molt bé. I al costat m'has portat un dels jugadors d'aquest Divers Sitges. Podríem portar molts, però en aquest cas hem portat un jugador. Molt bé, que és el Mustafà Mechmatx. He dit bé el cognom? Sí. Bé, Musta. Doncs explica'm quina edat tens, l'esport ja l'he dit jo, però explica'm alguna cosa més. Bueno, doncs em dic Mustafà Mechmatx, tinc 19 anys i faig l'esport que faig és el futbol i soc porter de la Unió Esportiva de Sitges de Diversit. Molt bé. Us pregunto directament això. Primer parlo amb ells. Aina, per què atletisme? Perquè m'agrada fer aquest esport. N'has provat altres d'esports? Suposo que has pogut fer altres esports en pilota, també, no? Sí. Sí, gimnàstica rítmica. Ah, també. Gimnàstica rítmica. Molt bé. I, Musta, tu tenies molt clar que volia ser futbolero. I no futbolero, porter? Tenia molt clar, perquè primer vaig començar a aspirar i a jugar a futbol com jugador, però com quan no teníem porter, doncs em van ficar com a porter. I la veritat és que de petit havia agafat la pilota tota l'estona i no xutava. Van pitar penal i en aquell moment vaig parar el penalti. I des de petit em deia clar que volia ser porter. Fins ara que ja sóc porter. Has parat algun altre penal? Sí, l'última vegada que vaig parar un penalti ha sigut l'amistós contra l'Atlètic Vilafranca. A casa, crec que a casa nostra, sí. Molt bé. Quique, és bon porter? Esteu contents? Sí, no, molt contents. Ell, tal com diu, és el porter de l'equip, el porter oficial, perquè hi ha molts que volen ser porters, però bueno, com a porter tenim el Musta. I la veritat és que, bueno, ell aquest any, al principi de temporada, va dir: Quique, que tengo claro que quiero ser únicamente portero. Uh-huh. Perquè sempre, pues, bueno, a l'haver-hi diferents possibilitats de porteria, anaven canviant, però ell volia ser jugador, però aquest any tenia molt clar la posició de porter, la veritat. I vull que m'expliquis una miqueta més sobre com neix el projecte a la Unió Esportiva Sitges. Aquí a la comarca sou l'únic equip de futbol que competeix en aquesta lliga, que a vegades fem la comparació amb la Liga Genuine, no? que ens ve molt és la coneguda. Exacte, no? és la més coneguda. Ara fa 4 dies també vau fer un entrenament que va ser, suposo, una experiència, després li preguntaré al Musta, amb el primer equip de la Unió Esportiva Sitges que juga a segona catalana. Mm-hmm. Explica'm una miqueta com neix tot això. Sí, tot això, aquest projecte va néixer el 2019 i va ser casualitat entre el Josep Serra, que forma part de la directiva de Unió Esportiva Sitges i és una miqueta el cap visible de la nostra secció, i el Ramon Llorenç, que era el que hi havia de coordinador del futbol base en aquell moment de la Unió Esportiva Sitges. El Josep va anar a Cornellà i va veure l'equip d'allà, que es diu Insercor,
i a la vegada el va trucar amb el Ramon, i el Ramon li va proposar també, perquè també ho havia vist en una altra banda. Llavors a partir d'aquí pues, va néixer el que és la secció, i a part el Josep va parlar amb el pare, amb el Toni Morera, que també forma part de l'estaf, que té un fill amb diversitat, i va comptar amb ell per ajudar a treure aquest projecte endavant. Llavors va néixer el 2019, i a través de la Fundació FEDAMAR doncs hi ha aquesta lliga muntada, i des de llavors pues, va quedar tot una miqueta aturat amb el tema de la pandèmia, però s'ha aconseguit seguir fins a l'actualitat, i cada vegada pues, intentem anar a més. Molt bé. Ricardo, el 30 us arrenquen els special, eh, ja? Sí, bueno, ja estaven tots els xicos esperant per allà als passos olímpics. Es nota o no? Els dies abans, les setmanes abans, sí, que hi ha uns nervis especials. Sí, les llamades tengo que me falta esto, que me falta la ropa, que tengo que llevar puesto. Bueno, es continuo. Estamos ilusionados y contra quién jugamos, ya que la jugamos y en qué hotel vamos. Pero bueno, están esperando, son cada 4 años por la pandemia, hace 5 años y medio que no van. Y bueno, están esperando estos 4 años esperando para ir a unos pesados olímpicos, porque aparte de lo que es la actividad deportiva, es la convivencia y el hotel, la fiesta para la noche, es más cosas que no solo ir a jugar, ¿no? Sí que es verdad que lo que son los pesados olímpicos es un ajetreo diario, porque es levantarte pronto, desayunar y a jugar, coge lanzadera, vete a otro partido y así, y luego al hotel, pero bueno, muy bien, están muy ilusionados. Molt bé. Aina, dones fe que és una setmana especial, que esteu tots ja pensant en Granollers? Sí. Què estàs pensant? De quan arribi el dia? Contra qui competiràs? O quines proves? Sí, estic pensant molt amb qui a competir amb els companys d'allà. Molt bé. I tot el que hi ha més enllà de competir, que diu el Ricardo, preparar-ho tot, l'hotel, els nervis, no?, d'haver de fer tantes coses, tot això també? Sí. Ara mateix ho tens tot preparat ja o no? Tens la maleta preparada? No, encara no tinc la maleta feta. Molt bé, i tu hi vas com a participant de Junts en Acció, no? Sí. Quan fa que estàs amb la gent de Junts en Acció? Va a l'associació del 2009. Des del 2009, molt bé. I abans el Ricardo em deia que és una crac. Ella no ho dirà, perquè és modesta, però tu sí, eh? Sí, sí, és una crac. A més, jo l'he vist participar en el que és gimnàsia rítmica, també ho fa molt bé. Molt bé. Molt bé. A més, creo, si no quiero recordar, ella participó en los primeros especials olímpics, que fueron los que se hicieron el 20 aniversario en Vilanova. És verdad que sí? Sí. Què recordes d'aquella primera edició on el món es va aturar per aquells especials olímpics? Estava supercontenta que es facin a casa nostra. I va anar bé a nivell de competició? Medalles, podis, aquestes coses? Sí. Vas guanyar alguna prova o vas quedar al podi en alguna? Vas poder penjar-te medalla? Sí. Quina? Una de plata i una altra de bolsa. Molt bé. Musta, quan ho escoltes, fa una mica d'enveja o no? De dir, a mi m'agradaria també, no sé si has participat, si et vindria de gust participar en uns Special Olímpics. Sí, a mi no em faria enveja, perquè m'agradaria participar en un Special Olympics, perquè sento que ja fa 2 anys, crec, que vaig anar a una competició, però sí, m'agradaria molt anar als Special Olympics participant com a futbolista, i
També estic una miqueta nerviós per l'Special Olympics, també. Sí? Tot, clar, tens amics? Tens coneguts qui van? No. A part de la Aina, que està aquí, doncs ningú més. Perquè ja us coneixíeu, eh? Ja ens coneixíem. Molt bé. Ell podria anar-hi, no, també, a fer futbol algun sí, any? Sí, sí. Ricardo, quants esportistes porteu aquest any? 43 deportistes. Llevamos dos equipos de futbol sala, un equipo de bàsquet y cuatro tripletas de petanca y atletismo. Llevamos un buen grupito. Y porque se han quedado muchos sin poder ir, porque nos han recortado plazas. Pero en teoría tenían que haber sido 60. Que ahora mismo en el club tenemos 86 deportistas y solo han podido participar 43. ¿Y cómo gestionem aquesta bueno, frustració? Complicado, es complicado gestionar quién va y quién no va. Lo que pasa que, bueno, es en cuestión de... depende de la categoría que nos concedan. También un poco... Yo soy un poco especial, severo. Si vienes a entrenar, hay unos criterios para poder participar. Si tú vienes a entrenar cuando quieres, o llega una competición y no vas, pues esos son los primeros que quedan descartados. O también tenemos bastantes chicos y chicas que solo hacen entrenos, van a campeonatos puntuales de Cataluña, pero no participan en la liga. Claro, primero los que van a ir a los Pesos Olímpicos son los que cada semana van a jugar la liga catalana. Claro. Entonces, es complicado, ¿eh? Decirle quién no va y quién sí va. Pero bueno, los entendemos. Cuando los que no pueden ir van a otras y así me los llevo le hago otras actividades o me los llevo a campeonatos de Cataluña. Que por suerte, por desgracia, tenemos durante todo el año. Es raro el fin de semana que no tenemos competiciones. Sino un sábado o un domingo. Hace poco estuvimos en el Campeonato de Cataluña en Lérida y me llevé cuatro equipos de básquet. Los de fútbol los convierto en básquet. Y los que no pudieron van al Peso Olímpico fueron a ese campeonato todos los días y participaron, se llevaron sus medallas, sus copas y muy bien. Molt bé. Tens molt poliesportiu, ¿eh? Teniu sí, molt poliesportiu. Es que, lo mío hacen de todo. A ver, yo, por ejemplo, cuando los de básquet... Pero si hay fútbol, también se convierte en básquet. Más los de fútbol que los de básquet. Pero los de fútbol, lo que le eches. Es decir, por ejemplo, hace 4 años que estuvimos en Andorra, en la Plaza de Olimpia, pues los de fútbol se convirtieron en hockey. Y el otro equipo de fútbol se convirtió en handball. Y encima quedaron campeones de handball. Es decir, que son, los de nivel alto son muy competitivos. ¿Cuántos días a la semana feu esport? Aina, ¿tú cuántos días a la semana fas esport? A de atletisme fem en un mes els dilluns. I la resta de dies fas alguna cosa? Sí. Què fas? Dimarts faig dansa. Dansa? Dijous faig dansa. Dissabte faig vela. Ja està. Hi ha algun esport que no t'agradi? Perquè això tot és molt bonic, però hi ha algun esport que diguis aquest l'he provat i no m'agrada? No. Tots t'agraden? Sí. Ah. I tu, Musta, algun esport que no t'agradi? Sigues sincer, eh? Sí. El rugbi. El rugbi no t'agrada? No m'agrada el rugbi. Per alguna cosa en concret? Bueno, tinc motius per no agradar-me al rugbi. És que és un esport sense protecció i, a més, et fas molt de mal molt fàcilment. Però, bueno, ja... Això és la meva opinió de per què no m'agrada el rugbi, però cada persona amb la seva opinió. Doncs sí. Alguna vegada t'hauràs fet mal també en futbol, no? Alguna pilotada forta o què? No, sí, m'he fet mal una vegada al futbol quan em fan una segada i, per exemple, em vaig fer una ferida dies abans del partit. Em van fer una segada i la ferida es va empitjorar una mica. Yeah. I encara tinc la cicatriu que em vaig fer en el colze esquerre, perquè és on em vaig fer la ferida quan anava a arribar tard a l'entrenament. Doncs estava en patinet, una petita pedra va tropeçar i em vaig caure i em vaig fer una ferida en colze esquerre. I bueno,
Després de tot, quan vaig anar al partit, se'm va empitjorar molt, però ara tinc la, encara tinc la cicatriu de, com, de la ferida que em vaig fer uns dies abans del partit. Et anava a dir que no diguessis quin colze, perquè no, si no et xutaran totes en aquella banda dels rivals, que aquí tothom s'ho mira tot, eh? Ja. Ja és tard, no? Ara ja t'ho he dit tard. Quique, tens algun esportista més en el vostre equip, que per exemple anirà als Special Olímpics perquè forma part d'alguna altra associació que tenim per aquí? O... No, no, no. No, eh? No tenim constància de que... No, de moment tots els teniu concentrats amb el futbol. Quantes jornades feu? Com està evolucionant la temporada? Fem de jornades, ara s'ha fet com una primera lliga on érem 6 equips i després hi haurà com una segona fase perquè sigui tot una miqueta més igualat. Llavors, doncs, tranquil·lament, durant la temporada podem fer 12-14 partits tranquil·lament. I quants jugadors formen part ara de la Unió Esportiva Sitges, del Divers? El que és en fitxa, el Diversit, tenim 12-13 en fitxa i després tenim 3 o 4 que estan entrenant i que, bueno, que estan provant. Bueno. Vale? Perquè, bueno, sembla que ara de cara al bon temps, no?, com es reactiva tot una miqueta... I bueno, el boca a boca fa que la gent vulgui venir, miren, proven, que ells encaixin i que el grup encaixi amb ells, perquè ha de ser, no?, una mica... I bueno, la veritat és que estem contents, perquè bueno, vam començar amb justos d'efectius, durant la temporada ja s'han enrolat alguns companys que no van començar la lliga, però que ja estaven, de l'any anterior. Algun ha caigut pel camí, però bueno, cada vegada la família l'estem fent més gran. Molt bé. I us trobeu una mica sols en aquest sentit? Perquè a la comarca no hi ha cap altre club, no?, que de moment hagi apostat per aquesta branca, oi? No, no, no. La veritat és que és una miqueta complexa, perquè bueno, els equips més propers ara tenim a Vilafranca a través de de Masalbornà, que està traient un equip, però per aquí has d'anar a Gavà, Cornellà, el Prat, fins i tot a la nostra lliga tenim un equip que és de la Garrotxa, Rubí, Sabadell, Terrassa, Cerdanyola... I clar, nosaltres ens agafa una miqueta de la zona sud, els més... Tot i que no vull dir que suposo que a Tarragona i Lleida n'hi hagin, no? Però clar, no hi ha aquesta visibilitat o com que organitza una fundació que és del Maresme, doncs potser no arriba a el que és a... Yeah. Clar, som una miqueta limítrofe, no?, amb la província de Tarragona i potser som els que ens agafa més lluny. Però bueno, suposo que mica en mica, donant aquesta visibilitat, pues, a veure si cada vegada doncs, van aflorint més equips i puguem fer pues, una competició una miqueta més familiar. Mirava el Ricardo jo. Sí. No, a veure, sí que és veritat que Masalbornà està a través de lo que és l'Atlético Vilafranca, sí que muntó lo que és la Liga... Hay jugadores del Masalbornà que están jugando en el Club Esportiu Alfa y en el Atlético Vilafranca también. Ah, sí que, bueno, a ver, lo que es Masalbornà lleva ya pues 17 años participando con nosotros. Lo que pasa es que a través del Atlético Villafranca hicieron lo que es la Liga Exclusiva y entonces muchos jugadores pues juegan también con ellos. Y, bueno, muy bien. Es una manera también... ¿No heu pensat, per exemple, potser sí, de participar en aquest any? Digue'm el nom de la Lliga, Quique. Bueno, es Willix. Willix. Sí, Willix Set. Willix Set. Bueno, Fedemar, sí. Sí, Fundación Fedemar y lo que sí. Es la Liga ver, es la Fundación Willix, Fedemar sí. También participa en la Federación ACEI, así que vale. Hay jugadores de Fedemar que tienen equipos participando en la Liga Catalana y la parte de luego, pues por fundación hacen la... Sí, este año pasado queríamos haber participado en la Fedemar, lo que pasa que también es un poco complejo porque los plazamientos, el coste es muy elevado. Viajes, autocar... Tienes que ir. Y luego, un hándicap que hay en Vilanova. ¿Cuántos estadios de fútbol hay? Ya, instalaciones. Está saturado. Claro, si juegas una liga de fútbol 7, tienes que entrenar como mínimo un día a la semana. Y luego, cuando te toque jugar en casa, si juega, por ejemplo, depende de qué tipo, si juegan, vienen 3 o 4 equipos, como hace lo que es la Masalbornà, necesitas bastantes horarios. Para el año que viene estamos pensándolo. Este año pasado queríamos haber participado. Lo pasa que a raíz de los Special Olympics, claro, teníamos un poco de miedo de que me recortaran más plazas, porque claro, si los clubes que no participan en la CEI tienen menos posibilidades de ir a los Special Olympics. Que es una mica la joya de la corona, ¿no? Sí, es que, sí, claro, lamentablemente es que, claro, si tú estás compitiendo cada 15 días en la CEI,
es muy difícil que te quiten las plazas. Si tú no participas y juegas otra liga y quieres apuntarte, primero que tienes que estar lo que es el club registrado en la CEI, pagar una cuota cada mes. Y si no, no participas. Y luego las fichas federativas. Y claro, este año pasado no lo pudimos hacer. Pero este año que viene no estamos pensando de jugar, porque ya van detrás nuestro que lo hiciéramos, si conseguimos campo para poder entrenar y para poder jugar. Yeah. Que va a ser complicado. Pero bueno, también juegan fútbol 7 ellos, ¿eh? Por eso que juegan muy puntuales. El campeonato de Cataluña, algún partido que se hacen de exclusivo, que puedes participar chicos que sin discapacidad y chicos con... Pero bueno, el año pasado estuvimos en una liga, en un torneo del Ayuntamiento de Tarragona, que ahí participamos a fútbol 7, pero es que ellos también le hacen mucha gracia jugar, pero es complicado. Claro. Jo li volia preguntar, li hem preguntat a l'Aina quants dies a la setmana feia esport i tu, Musta? Jo faig 2 dies, els dimarts inclosos, perquè jo els dimarts vaig anar a entrenar a porters amb els altres primers equips de futbol, i els dijous que doncs entreno de... doncs entreno, però tenim que estar allà a les 7:15 vestits, i a les 7 de la tarda és quan comencem a entrenar i acabem a les 8:15. Escolta, explica'm l'experiència d'aquell dia que vau entrenar amb tota la panda del primer equip dels Sitges de segona catalana. Doncs va ser una experiència inolvidable, la veritat és que jo m'agradaria repetir-ho, i la veritat, i en veritat és que m'ha agradat moltíssim, i espero que es repeteixi aquesta experiència, perquè mai m'oblido d'aquell moment que vaig entrenar amb aquest equip, i és una experiència molt bona, una experiència molt excel·lent, i que espero que ho podrem repetir una altra vegada. Va, et vaig a fer una prova, eh? Te'n recordes de com es diuen els porters del primer equip dels Sitges? Els que eren els teus companys en aquell dia. El Nito... És veritat, el Nito i l'altre no me'n recordo. I el Lucas, no? Sí, eren aquells dos. Molt bé. Suposo que, com li va passar al Musta, tot l'equip vibrava... Sí, sí, s'ho van passar, genial. I l'equip dels Sitges de segona catalana... Ells també. Va vibrar com... Sí, eren com si fossin els seus germans petits, la veritat. Sí, els cuidaven, vam fer... Bueno, el Toni Salido va preparar diferents exercicis en el que hi havia 50-50... del primer equip i del de diversitat, i bueno, anaven fent com un circuit, diferents postes amb diferents exercicis, i s'ho van passar genial. Fins i tot el que deia, no? Vaig veure qualitats i coses que feien els meus que mai els havia vist. Dic, ostres, coses millors, no? Futbolísticament parlant. I bueno, ells s'ho van passar molt bé, perquè ells els veuen els grans com els seus referents, i els del primer equip amb ells, doncs, això, no? Com si fossin els seus germans. Clar, aquell dia encara vam fer-ho una mica millor, no? Perquè sí. era un dia especial. Nois, em toca arribar, estem arribant ja gairebé a la mitja part del programa, després us preguntaré què tal aquestes experiències d'integrar o d'ajuntar grups, no? D'esportistes amb discapacitat intel·lectual i alguns que potser no, si us agrada, si no, si us agradaria fer-ho més, però m'heu de deixar que ara faci una petita aturada i de seguida tornem amb la segona meitat, avui parlant d'esport, perquè tenim els Special Olympics aquí a la cantonada i hem volgut parlar precisament amb representants del Club Esportiu Alfategar, amb gent del Junts en Acció i també amb aquest projecte que tenen a la Unió Esportiva Sitges i que du el nom de Divers Sitges. Una petita aturada i ens hi posem. Segona meitat del programa. El primer ja serà l'an passat. Apa, fins ara.
Doncs ja hi tornem a ser, segona meitat del Zona Mixta d'avui, parlant amb els Special Olímpics que tenim aquí a la cantonada, com aquell que diu, és aquesta mateixa setmana, seran a Granollers, i espera, perquè les dades són una autèntica barbaritat, 1.500 esportistes, 12 comunitats autònomes, 10 països, 600 persones que, a més, estaran oferint suport. Afortunadament, a Vilanova i la Geltrú sabem de què parlem, perquè, evidentment, aquell 92 va ser aquella edició tan i tan i tan especial on els Special Olímpics van tenir la capital mundial, aquell dia de l'esport aquí a la capital del Garraf i a tota la infraestructura que ho envoltava. Avui parlant-ho amb el Ricardo Poveda, que és el president del Club Alfa Tegar, amb l'Aina Ramon, esportista, atleta, podem dir així, perquè si fas l'atletisme, de Junts en Acció, i a l'altra banda de la taula amb representants del Diver Sitges, d'aquest equip que té la Unió Esportiva Sitges, amb el Quique Sevilla i amb el Musta. Ho havíem deixat, el Musta diu, jo he entrenat amb el primer equip de segona catalana de la Unió Esportiva Sitges, m'ho vaig passar molt bé, i a més m'ha encantat que has deixat en el missatge de que si ho podem tornar a fer, ho fem, no? Perfecte. Sí. Després et diré quina és la càmera i pots dir-li fins i tot allà al pressi, li diu, Jordi, quan vulguis, tornem a fer-ho. Després, Aina, no sé si a tu t'ha passat que a vegades també entrenes amb atletes que no tenen discapacitat o alguna cosa així. T'agrada, no t'agrada o t'agradaria fer-ho? M'agradaria fer-ho. Què penses que seria diferent aquell dia? No ho sé. Però clar, seria una experiència diferent. Sí. Una experiència, no? Sí, seria... experiència diferent. Doncs llavors vaig a parlar amb els jefes. Ricardo, això ho podríem fer més? Sí. Creus que podria haver-hi una miqueta més de voluntat per part de fins i tot altres associacions, altres entitats, altres clubs, per poder-vos ajuntar una mica més? Sí, jo crec que sí, se podia mirar de incluso lo que és partidos que sean un... Se llama unificado, que es con chicos con discapacidad y personas sin discapacidad. Que también para ellos es un referente de participar o hacer deporte con personas, entre comillas, que no tienen su discapacidad, ¿no? Y nosotros, en cuando, cuando hay competiciones que son unificadas, participamos. Hay un límite de personas que no sean con discapacidad, pero hemos participado alguna vez y se lo pasan muy bien. Hemos buscado jugadores que quieran participar y, bueno, se van encontrando, ¿eh? Hi ha alguna cosa que, per exemple, dius, no, té coses bones, però té coses no tan bones? Alguna cosa? O només li veieu coses bones? No, porque incluso, la referencia es, tal como está montado lo que es el deporte bonificado, es que los que no tienen discapacidad lo que tienen que intentar es que los demás participen y que es como si fuera el entrenador dentro del campo y se lo pasa mucho mejor. Y no le encuentro ningún problema que para que no se pueda participar. Doncs tu també tens la teva càmera aquí, per si vols enviar el missatge de fem-ho, no? Fem-ho possible. És complicado, complicado encontrar personas, que a veces todavía sigue habiendo todavía mucha discriminación a lo que son personas con discapacidad, ¿no? Pero bueno, se van encontrando gente que quiera participar. Tampoco hay muchas ligas o muchos torneos que puedan invitarte y que lleves deporte unificado. Ellos le dicen, bueno, lo que es el deporte para discapacidad es unificado, es personas con discapacidad intelectual y personas sin discapacidad. És complicat també el tema del llenguatge, Quique, oi? A vegades utilitzar les paraules correctes, jo avui pensava, clar, perquè depèn si llegeixes la Sell, si llegeixes els Special Olímpics, si llegeixes la Lliga aquesta del FEDEMAR, a vegades fan referència d'una manera o d'una altra, no sé si integració és una paraula especialment bona per quan estem parlant d'aquests temes, si adaptació també és una altra paraula, no sé què t'agrada, què no t'agrada. Sí, no, clar, és una mica... És una mica complexa i sobretot quan no estàs acostumat, no? A estar a compartir experiència, pues, amb aquests joves amb discapacitat. Primer perquè tu a vegades et pots explicar d'alguna manera i ells no t'entenen, o després també pues, de cara amb ells, no? Perquè a vegades fora d'aquest grup pues, tu pots parlar d'una manera referint-te amb aquests nens amb discapacitat i dintre pues, amb ells pues, bueno, has de vigilar també una miqueta les paraules, el vocabulari, també perquè ells t'entenguin i perquè ells pues, se sentin bé, se sentin importants i se sentin no, res discriminats ni desplaçats. Sí, lo que pasa, por ejemplo, es lo que, la ventaja que tienen ellos en el sentido de que juega la Liga FEDEMAR
es que no discriminan ninguna discapacidad. Cuando nosotros, en la Federación Catalana CEI, tienen que ser deportistas con discapacidad intelectual. Vale. Claro, hay una diferencia. Yo, por ejemplo, nosotros tenemos chicos que tienen discapacidad, que no son intelectual y, que no, es pueden, física. Y no pueden participar. Imagínate, no, física, incluso mental. Vale. Porque lo consideran que tiene. FEDEMAR no tiene esa discriminación. Cualquier persona que tenga un certificado de discapacidad puede participar, sea física, mental, esquizofrenia, quiere decir que. Ya te entiendo. La Federación Catalana es muy severa en el sentido de eso. Llevo peleas con chicos que tengo, que no tienen. En su documento de identidad de discapacidad no pone que es intelectual y no puede participar. Para aquest petit matís que posa sí, un paper, matís, no? Sí. Sí, sí. Y ahora mismo, por ejemplo, yo tengo unos chicos que son buenísimos, son jugadores encantadores y son unos crack, pero no pueden participar porque no pone intelectual. Ya. Yeah. Les digo, ok. Y sin embargo, ellos no tienen ese problema. No, en el nostre cas has de tenir acreditada una discapacitat superior al 33% sí. I tenir més de 12 anys. Que això volia fer una miqueta de m'agradaria comentar que fins als 12 anys hi ha molts nens amb discapacitat sí. I fins als 12 anys no poden a vegades competir o no poden a vegades fer quins esports, perquè quan són petits i fas un esport, fas una miqueta com un multiesport uh-huh. en el que ho toques tot però no t'especifiques en res, no t'especialitzes en res i la que ja comencen a haver-hi una disciplina a competir, a voler guanyar, aquests nens sense voler o sense directament queden exclosos. No trobes el lloc. No trobes el lloc. Clar. No, i això no, per experiència personal... Sí. Que... También depende, por ejemplo, nosotros a través de la federación, nosotros a partir de 9 años sí que pueden ir a lo que es competir. Competir, entrenar, porque hay liga para escolares, que uh-huh. se llama, liga escolar. A partir de creo que son 8 años, sí que pueden competir, pero claro, siempre y cuando sean con discapacidad intelectual. Pero bueno, es un poquito lo que decimos, el tema de la visibilidad sí. o el tema de conocerlo, porque yo, por ejemplo, yo a usted en este caso no lo conocía, sí que había oído hablar, pero no... Y es eso, ¿no? No igual que hay muchos nens ahora que algunos que entran, que los nens tenen 20, 22, 24 años y no sabían que había un equipo de fútbol a la comarca on poder participar. Per això n'estem parlant també. Però per, això, que... per això que s'agraeix i és això, no?, donar pues, aquest missatge. Però que... això jo llevo 28 anys en el club i també hi ha gent que encara no sabe que no existe un club deportiu Alfa. No, lo no, jo lo desconocía. Me venga a fer que hay un club que para personas con discapacidad y entrenan uh-huh. y compiten. Lo que pasa que también es verdad es que cuando son la edad escolar o la edad de 9, 7, 8 años, 9... cuesta mucho que los padres reconozcan que tienen un hijo de discapacidad. Esa es otra. Y hasta que no ya 13, 14, empiezan a reconocerlo, pero hay chicos, yo he conocido gente que tienen hijos discapacitados que juegan ahora conmigo y lo conocí toda la vida y no sabía que tenía, nunca te han dicho. Los padres a veces cuesta reconocer que tienen una persona con discapacidad. Sí que es verdad que no ha habido hasta ahora club, pero bueno, el que no nos conocen, con 28 años de historia y aún hay gente que no nos conoce todavía. Sí, sí, jo, no, en canvi, només per la forma de l'escut ja es reconeixeria, m'entens? Perquè el Ricard sí. ja fa molts anys que ens coneixem. Apunta. Aina, el dia que et toca competir, explica'm una miqueta què fas, si passes nervis, si no... Primer digue'm quina prova has de fer, o quines proves has de fer, de distància i això. Encara no ho sabem. Vale. Llavors, quan et toca competir, explica'm una miqueta. Passes nervis, no passes nervis, fins que sona el moment de sortir, explica'm una miqueta què sents. A vegades estic nerviosa o... I algunes vegades estic tranquil·la. I quan estàs nerviosa, què t'ajuda, per exemple, a tranquil·litzar-te?
amb qui parles o... Parlo amb el meu entrenador. I això t'ajuda a estar tranquil·la i a dir és una cursa més, no? Sí. Què et diu? Qui és l'entrenador? El Luciano, però el meu entrenador viu fora d'aquí. Vinc el dijous a estar amb nosaltres. I què dius que et diu en el moment d'abans de la cursa? Què et diu? Aina, tranquil·la. I a córrer? Sí. I va bé o no? Sí. N'has guanyat algunes? Sí. I per tu és important guanyar o no? Sí. Penso que això és important. Aquest matís és important. És a dir, són esportistes, m'entens? I aquí guanyar. I jo he vist enradiades majúscules, sí, sí, perquè hem quedat quarts i no tercers i jo pensava que havia de quedar tercer. Que era canal, lo que pasa que, bueno, también es verdad que cuando no ganan son muy... van a felicitar al contrario, pero lo suyo, lo principal es ganar. Va fer molta gràcia una definició quan va tocar aquests Special Olympics aquí a Vilanova, perquè una definició, per exemple, que alguns mitjans de comunicació feien i que tachàvem ja d'inici era són persones amb discapacitat que fan esport, no? I era com, no, ho borrem. Són esportistes, d'acord? Arrenquem per aquí, sí. És a dir, al final, quan estàs allà, tu vols guanyar. I després et quedaràs contenta o més contenta si tu fas el millor que pots, no, Aina? I al final hi ha una noia que corre més, que corre més ràpid o que ho fa millor, no? Però tu en aquell moment... A totes, ¿no? No, es como si, a ver, se cabrean igual, ¿eh? Es que, y que el árbitro se ha equivocado, que el árbitro a favor del contrario, y que eso es continuo. Es decir, que no porque tengan una discapacidad, tiene que ser diferente a los que no tienen discapacidad. Es que... No, pero al final es esto, ¿no? Es el deporte en estado puro, sí, ¿no? Sí. Es aquello como más sano, más puro y más noble, en el caso del deporte con diversidad. Sí. Vale, pues es lo que decías, ¿no? Que una vez acaba el partido, sí, todos se felicitan. Todos nosotros siempre nos hacemos la foto los dos equipos, hacemos el tercer tiempo, algo típico del rugby, ¿no? Hacemos mira, con un poco eso es del rugby, ¿eh? Sí, es lo que le gusta el rugby, lo que hemos heredado. Se hace el tercer tiempo en el que picas cuatro zumos, algún refresco y demás con el equipo contrario, hablas, y se explican sus experiencias, hablan un poquito del partido, y es bueno un poquito la esencia del deporte, de la reunión de ese día, ¿no? De compartir pues con otras personas que incluso ya cuando vas al campo ya se conocen entre ellos o han coincidido en alguna asociación o en alguna concentración que han hecho. La verdad es que te reconforta y te alegra. Sí, incluso, por ejemplo, los míos están muy ilusionados porque van a jugar contra equipos que vienen fuera de Cataluña. ¿Ah? Y eso para ellos es una motivación. Pero no para ellos, eso para todos. Entre ellos uno que van a jugar contra el Murcia o contra el Ecuador, pues eso para ellos es... Que luego acaban, pierden o ganen, se van a felicitar, se van a abrazar, ya se cogen el teléfono, ya se habla, es decir, hacen lo que es un colectivo de amigos. Es decir, que... Pero ellos más que jugar contra los mismos que ya están jugando, claro, ellos disfrutan es contra otra experiencia, contra otros chicos y chicas que vienen d'altres països o fora de Catalunya. Com ens passa a tots. Quan jo jugava als tornejos, sí, també em feia més il·lusió anar amb el País Basc a jugar amb gent que no coneixia que tornar a veure les mateixes cares de... Sí, ja m'han exigido que les lleve unos banderines para cuando vayas al entrenador, a l'àrbitro, a darle el banderín a l'equip contrari, ¿eh? Como profesionales, ¿eh? Tens amics, Aina, tu, també, entre altres noies que corren, els coneixes, algunes d'elles, tens amigues? Sí. Sí? Sí, però... Són els altres a cops. Val. Molt bé, i ara te toca a tu. Què sents tu abans d'un partit? També notes els nervis? Estàs molt tranquil? I com els gestiones? Bueno, doncs, abans del partit sento que estic una miqueta nerviós i el que m'ajuda és escoltar música. Però el que m'ajuda també és pensar en la meva ment, el meu sentit comú em diu: «Mosta, tranquil,
És un partit de futbol i tot sortirà bé. No importa si guanyes o perds, participa. I sempre, sempre abans del partit penso això amb el meu sentit comú. I sí que em funciona, la veritat. Quina música et poses, Musta? Una música chill, ja sigui lo-fi, sí. O com et diuen a l'Espanya, lo-fi, sí. Ah, que a sobre ho diuen malament aquí? No, no, en Espanya, no, en Espanya, doncs quan la gent no sap pronunciar en anglès lo-fi, diuen lo-fi, per així entendre el que volen dir. I tu, Aina, escoltes música també abans de les curses, o no? No. No? Tu no escoltes música habitualment? No. Què t'agrada fer a tu en el teu temps lliure? Pintar, dibuixar, ordinador i ja està. Pel·lícules? Sèries? Sí o no? Vegades. I digue'm una sèrie que t'hagi agradat, especialment, o una pel·lícula. Així recomanem, també. Mamma mia. Mamma mia. Jo estic en el teu equip, veus? En aquesta jo estic en el teu equip. Busta, sèries, pel·lícules? Jo, una pel·lícula que recomanaria, i és una trista, i és xinesa, que vaig veure a YouTube, es diu Cry Me a Sad River. És una pel·lícula xina, d'una noia que patia una malaltia i que la feien bullying per això, per la seva malaltia. I res, és una pel·lícula molt emotiva i la vaig veure dues vegades i quasi ploro aquestes dues vegades. O sigui, la primera no vas plorar i la segona tampoc, però tampoc. Quasi. Sí, però sí, a la segona quasi plorava. I algú te la va recomanar, aquesta pel·lícula, o la vas trobar tu buscant, o com va anar? No, vaig veure una miqueta una xarxa, vaig anar a una xarxa social, no me'n recordo de quina, i de sobte em vaig trobar vaig anar a TikTok i vaig trobar la pel·lícula, i quan anava a veure els comentaris com es deia el nom de la pel·lícula, el vaig trobar, el vaig posar a YouTube i me'l vaig veure. I quan el vaig acabar, ha sigut una miqueta emotiva i una miqueta trista, però val la pena veure'l. Parles també l'anglès i has parlat tan ràpid que jo no m'he enterat del nom de la pel·lícula, però després te'l demanaré. Però en espanyol es diu, jo en català seria Plora'm un riu trist. Val. Sí, però en espanyol seria Llora'm un triste riu. I sí, m'agradaria recomanar-lo, aquella pel·lícula, a tothom, que li agrada molt veure pel·lícules així tristetes i emotives. Que toqui, no?, una miqueta el sentiment, eh? Sí. Molt bé. Perquè, i coses d'esport, en veieu? Ja que sou esportistes, mireu sí. Partits, mireu competicions... Jo sí. Què mires? Miro futbol i a vegades per la tele i fan rítmica. Rítmica. Molt bé. I atletisme no mires? Quan el fan als Jocs Olímpics, quan hi ha els campionats d'Europa... A vegades... També. A vegades també. Escolta, ja que m'ho has dit que mires futbol, de quin equip ets? Del Barça. Podeu ser de l'equip que vulgueu, eh? Però depèn de l'equip que digui el Musta, marxi ja. Jo també soc suporter del Barça. Molt bé. I tu què mires a la tele d'esport que t'agradi? Doncs miro futbol. Miro partits de la Lliga, de Champions i també de la selecció, ja sigui... de l'Eurocopa, per exemple, o del Mundial, o em veig amb el meu pare a la Copa Àfrica de Nacions, que jo soc suporter de la selecció nacional de futbol d'Algèria, que és la nostra preferida. Molt bé. I... El teu cognom és d'origen argelià? No. No? És sí, doncs, investigant una miqueta per internet, vaig veure quantes persones es deien Mechmaç. I més de 16.000 persones en Algèria es deia Mechmaç. I només un a República Txeca es deia el cognom. O sigui, que el meu cognom és d'origen argelí, no algerià. Ah, no, volia dir argelí, perdona. Algerí. Molt bé. Sí.
I tu tens una pinta de seguir la Kings League? No. No? No, jo no soc molt de veure streamers i de Kings League. Perquè perdo moltíssim temps en veure en això i no m'agrada molt aquella temàtica de que no sé, streamers fessin una temàtica d'esport, o sigui, boxeig, futbol i de qualsevol esport. Jo només si vaig a Twitch és per veure el boxeig internacional que fa a Barcelona i no que fan els streamers, perquè això és una pèrdua de temps. Molt contundent, eh? Ho té claríssim, eh? Sí, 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 sí. El vestidor es mira per això, la Kings League, o no? Teniu molt boig del futbol, que es coneix els noms de tots els... Bueno, vaig anar al camp del Sant Vicenç dels Horts i anar al bar abans del ramadà, clar, per comprar patates, vaig veure que hi ha uns jugadors del Sant Vicenç dels Horts que miren la Kings League. I fins i tot el meu germà petit, quan vaig anar amb ell, també mira la Kings League. Com es diu el teu germà petit? Ahmed. Sí. També mira la Kings League. I tu com a germà gran li has dit: Ahmed, que perdràs molt de temps, no, que això no val la pena, però ell... No li he dit res d'això. A mi em dona igual la Kings League, que miri el que miri. A mi sempre controlo que no miri coses, ja sigui molt desagradables, però bueno, si li agrada la Kings League, doncs li deixo veure sense criticar-lo i res, perquè és... A cap i a tot és el seu gust de veure la Kings League. Jo, mira, tinc una altra opinió contrària. Jo no m'agrada molt la Kings League, no m'agrada la temàtica de que alguns streamers facin esport per retransmitir-ho a Twitch. I res, a mi m'agradaria veure Twitch només per veure els boxejos que fan a Barcelona i no que fan els streamers. Quique, tens un ànima de capità aquí, eh? Tens un capitano, sí, eh? Sí, és... La veritat és que el vestuari és bastant líder. Sí. Molt bé. Tens germans, tu, que no t'he preguntat, Aina? Sí. Som tres segurumans. Val. Quina edat tenen i com es diuen? El Rafael té 30 anys. Adi té 33 anys i el seu sí té 46 anys. O sigui, tu ets la mimada, no? Perquè ets la nena i ets la peque. Sí. Molt bé. Molt bé, molt bé. Gent, ho hem d'anar acabant. Ricardo, els tenim tots a punt? Sí, todos a punto. Ahora, por ejemplo, esta tarde, cuando acabe de aquí, tengo una reunión con ellos para explicarles la ropa que tienen que llevar, la lista del material, a la hora que salimos, qué es lo que se tienen que llevar, que están esperando ya para que... preparados ya. Su gira feina, ¿eh? Sí, bueno, faenada. Pero bueno, ya estoy acostumbrado, ¿eh? ¿Cuántos Special Olympics portas tú ya? Pues mira, si empecé en el 92, 9. Llevo 29 años con ellos, 9 Special Olympics. ¿Tot buenas experiencias? Sí, bueno, sí, muy buena experiencia. Además, el colectivo, tú le das un caramelo y ellos te dan... Es otra... son muy agradecidos. Cualquier cosa que le des, que le hagas por ellos, es poco a lo que ellos te dan a ti. Bueno, una miqueta ho deia el Quique, no? Que al final és essència pura, és instint. Sí, sí. Quique, gràcies per venir. Que vagi molt bé a la Lliga, que a guanyar, que ja ho sé que a vegades es guanyes, empata i es perd, però si podem guanyar, tots més contents, no? Sí. Com anem a la Lliga? Últims. Sí, no, anem últims. Bueno, però segur que però... els que millor ens ho passem, que sí? Sí. Sí. I el tercer temps, el de més qualitat, també. Sí. Seguríssim. No, es cuidem. Molt bé. Aina, que vagi molt bé als Special Olympics, que us ho passeu molt bé, perquè al final és el més important, i sempre que puguis anar-hi, som-hi, no? Sí. Molt bé. Aina, Ricardo, Quique i Musta, moltes gràcies per venir. Moltes Fins gràcies. Sempre, i okay. Ja us passaré l'enllaç, sí, perquè mireu el programa... Molt bé, que tingui un bon dia. Molt bé, gràcies, molt amable. Encara em queda una estona de feina, però no passa res, això no ho sabran a casa. Gràcies per venir, amics. Vale, gràcies. Nosaltres avui ho deixem aquí, gràcies per acompanyar-nos un dia més al Zona Mixta, la setmana vinent més, però no sé millor, perquè està el llistó molt alt. Que vagi molt bé, adeu-siau, sigueu bons!